sure, and those were days of roses, poetry and prose and Martha. All I had was you, and all you had was me. There was no tomorrow. We packed away our sorrows and we saved them for a rainy day. And I was always so impulsive. I guess that I still am. But all that really mattered then was that I. Bona vesprada. Diumenge 10 de juny de 2018. Comença A Punt Notícies Migdia. Els donem la benvinguda al primer informatiu de la televisió d'A.Punt Mèdia. L'objectiu, convertir-nos en un referent al nostre territori i informar-los de manera rigorosa, transparent i plural. La posada en marxa de la televisió culmina la recuperació de l'espai públic de comunicació valencià que es va iniciar al desembre passat amb la ràdio i el web. Estrenem una programació per a conformar una graella centrada en els continguts de proximitat. En acabar este informatiu, una edició especial del magazín A Punt Directe repassarà els principals programes que tenim preparats. Informació, entreteniment, humor i espais infantils. La finalització del corredor mediterrani, l'alliberament de l'AP7 o la millora de la xarxa de rodalies són algunes de les reivindicacions irrenunciables de la Comunitat Valenciana en matèria d'infraestructures, unes reivindicacions que ja té el nou govern d'Espanya damunt la taula. Reaccions després que ahir la nova ministra de Política Territorial i Funció Pública, Meritxell Batet, qualificarà d'urgent la reforma de la Constitució per a resoldre la crisi territorial a Espanya. El Partit Popular demana que la ministra s'explique al Congrés i el president català Quim Torra considera que totes les propostes són benvingudes. El president dels Estats Units, Donald Trump, retira la firma del comunicat final de la cimera del G7 i amenaça de deixar de comerciar amb els països que imposen arancels als productes nord-americans. Així retrona la mascleta d'este diumenge 10 de juny a la plaça dels Estalls d'Alacant. La ciutat es prepara per als dies grans de fogueres, que complixen enguany 90 anys. Un pilar de 4 al cim de Penyagolosa, gesta espectacular que ha aconseguit la Conyoga Muixeranga de Castelló. L'objectiu era construir la figura més alta mai vista i després de coronar els més de 1.800 metres del cim han completat una muixeranga de rècord. I en els esports, avui parlarem de dos cites importants, una a Rússia i una altra ací, a València. Samuel Borja. Hola, què tal? Molt bona vesprada, Vanessa, Adelaida. Sí, avui en els esports estarem molt pendents de la Copa d'Espanya de Triatló, que s'ha celebrat a València. La platja del Cabanyal ha sigut l'escenari d'una de les proves més importants del calendari en una disciplina de més de 500 esportistes federats. I també parlarem en futbol, repassarem la victòria de la selecció espanyola a nit en l'últim amistós abans del Mundial 1-0. Es van imposar els de Lopetegui a Tunísia. I a l'horatge d'avui encara esperem ruixats acompanyats de fang i alguna tempestat. Joan Carles Fortea, bona vesprada. Bona vesprada. Efectivament, els ruixats han sigut els protagonistes i encara al llarg de la vesprada es mantindran acompanyats de fang, sobretot a les comarques d'interior de la província de València i de Castelló, amb un desplaçament molt ràpid de sud cap a nord. Localment podien anar acompanyats amb alguna tempesta i la situació d'inestabilitat continuarà al llarg de la vesprada i esta pròxima nit. Demà la situació ja molt més tranquil·la. A l'espai de l'oratge repassarem les dades de precipitació acumulades que no han superat els 5 litres per metre quadrat, també les temperatures de les últimes hores i farem un detall de la previsió de demà i els pròxims dies. Ho veurem tot en detall a l'espai de l'oratge.
A punt naix d'una llei de les Corts amb el mandat i la vocació clara d'oferir un servei públic de comunicació. La mateixa llei de creació, el mandat marc, el llibre d'estil i la carta de valors són els textos que marquen este encàrrec de les Corts Valencianes. L'objectiu és treballar i arribar a tots els racons de la comunitat valenciana. A la nostra terra hi ha moltes històries que mereixen ser contades. A punt arriba per a ser un lloc de trobada de la ciutadania. Que va pilotar un caça. L'objectiu, oferir informació de proximitat. Va denunciar ella, van ocórrer ara fa un any. Esperació pels carrers del centre de València. Aquestes van tindre gran repercussió a la comunitat valenciana. Davant la negativa del govern d'Espanya de finançar... Connectar amb tots els àmbits socials, amb una especial atenció a la diversitat i als col·lectius minoritaris. Bona nit, la macrooperació Erial que ha dut a Garantir la pluralitat informativa amb debat, independència i transparència. Promoure el coneixement sense oblidar les arrels i les tradicions. Estem d'enhorabona a les valencianes i valencians perquè necessitàvem el servei públic de comunicació per a que tot el món puguem tindre una informació de proximitat i veraç i que arribi al conjunt de la ciutadania i a més com un instrument per a normalitzar l'ús de la nostra llengua i també per a posar en valor els nostres sectors culturals. Apunta l'encàrrec d'aprofundir en la cohesió social i ser mitjà d'utilitat pública. Estar allí on es puga sentir la veu dels valencians i de les valencianes. I així s'ha expressat a les xarxes socials. Que tinga com a eix central les nostres festes. Un poc de divulgació científica. Una programació de qualitat que respecte la varietat social, cultural i geogràfica. La directora general d'Apunt, Empar Marco, aposta per un projecte que combina la televisió tradicional i les noves tecnologies amb una programació que se centra en els valencians i les valencianes. L'objectiu, informar de què està passant a casa nostra. Jo crec que és una tele que té una programació, com deia abans, que agradarà, perquè és una programació de proximitat, molt dels valencians i valencianes, molt d'ensenyar el territori, molt de la música, que així és una característica importantíssima dels valencians i valencianes, molt de literatura, però divertida, entretinguda, concurs, saps, qualsevol cosa. El director de continguts i programes ho diu molt bé, no? Tot s'ha de fer de manera que entretinga. La recuperació del servei públic de ràdio i televisió valencianes ha vingut de l'espenta d'una societat que no es va quedar de braços plegats quan l'anterior Consell presidit per Alberto Fabra va tancar Canal 9 al 2013. Un any després, una iniciativa legislativa popular va recollir 90.000 signatures per a reclamar a les Corts el restabliment del servei. El juliol del 2016, el Parlament Autonòmic va aprovar la llei de creació de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació. El silenci ha sigut molt llarg. Parcialment es va trencar l'11 de desembre de l'any passat, quan la ràdio d'Apunt va començar a emetre en valencià. Una setmana després ja es podia llegir el web apuntmedia.es. La recuperació del servei públic de ràdio i televisió és, en bona mesura, fruit de l'afany de milers de valencianes i valencians que es van sumar a la iniciativa legislativa popular que reclamava un espai públic de comunicació en la nostra llengua. Com pot ser que jo siga l'únic d'Espanya que no té dret a televisió? A part de finançament i de moltes coses. La primera llei de l'actual Consell va ser, el 2015, la de la recuperació del servei públic de ràdio i televisió. Després, les Corts van iniciar el llarg procés legislatiu que ho va fer possible. A partir d'ahir hem fet un treball legislatiu important, substantiu, amb unes majories molt significatives i, per tant, és un dia d'alegria. Amb el vot a favor del PSPB, Compromís i Podem, l'abstenció de Ciutadans i el vot en contra del PP. Va ser el mecanisme per a passar de la anormalitat a la normalitat. Han passat 4 anys, 6 mesos i 12 dies. En les Corts Valencianes recau la funció de controlar que efectivament es complís la funció de servei públic. En Apunt hem preguntat als representants dels diferents grups parlamentaris i al president de la Generalitat què esperen de la nova televisió. Espero trobar-me una televisió plural, oberta, participativa, alegre i que s'informe dia a dia del que succeeix en aquest territori.
que invierta en la producción valenciana, que dé un servicio de calidad, que sea plural, que sea despolitizado, que genere empleo. Yo soy de la Vega Baja y necesitamos un instrumento que nos conecte a todos con lo que ocurre en nuestro territorio, que difunda la lengua valenciana y que nos permita tener ese derecho a una informació de qualitat, que és un servici públic. Televisió que els acosta la informació seua, la informació del seu poble, de les seves comarques, del nostre territori i sobretot una televisió que ens aporta també des del punt de vista cultural, des del punt de vista educatiu. Plural y que siga absolutament veraç. Estem en l'època dels fake news i des de luego el saber que hi ha un servei públic independent és una garantia. Que esperem que siga la finestra on tota la realitat de la comunitat valenciana, els valencianoparlants, els castellanoparlants, els d'interior, els de costa, se puguen manifestar en total objectivitat i imparcialitat, perquè això se paga en els impostos de tots. Espere que sigui l'altaveu de tots els interessos dels valencians, de totes les mirades dels valencians, de totes les comarques, de totes les maneres de pensar, des de l'autonomia, des de la capacitat d'entendre aquesta comunitat que és absolutament diversa i extraordinària. Esta televisió pública en valencià que avui naix també ha sigut rebuda per la societat civil amb expectació i amb el desig que siga un referent que vertebre el territori. Era totalment necessària i des d'un principi l'acadèmia ha estat a favor de ja. Això és un país invertebrat i necessitem la televisió per a que vertebre. I si és en valencià, com deu ser, sobretot. Jo espero que la televisió valenciana que a punt siga evidentment un element essencial, transcendent per a la recuperació de la identitat valenciana. Que se la prenguem seriosament, que no hi hagin interferències polítiques, que es deixi treballar els professionals, que es confie realment en la nostra capacitat per a inventar històries. Que estiga en els temps, que estiga en els valencians, que estiga també en la festa, en l'esport, que molt de bàsquet, molt de futbol també i molt d'entreteniment. Donar a conèixer la nostra realitat i al mateix temps aprofiten també per a educar en positiu als xiquets, als majors. La Fundación estará muy orgullosa cuando todos sintamos que la televisión nos representa, se le da altavoz en concreto a los deportes y al deporte de la comunidad valenciana, que es mucho y muy variado. La societat que volem, la qüestió ens emociona en la gent que l'habita, en definitiva, que siga una realitat compartida. A més del compromís com a servei públic, A Punt és un nou mitjà on gaudir de programes d'entreteniment en valencià. La programació que podran començar a veure avui mateix és una aposta variada per la cultura, la llengua, la natura, l'humor i els continguts infantils. I per cert que esta nit, en acabar l'informatiu, podran veure el documental Tot a Punt, que en 50 minuts narra com és esta casa, com s'hi treballa en ella, sense perdre mai de vista el que és realment important, la ciutadania. Ara sí, A Punt arranca amb una programació tan variada com ho són les emocions, amb tendresa, sorpreses, imaginació i molt d'humor. Estem farts! Ja n'hi ha prou! Diguem no! No volem que es lleven els barracons! Sí, els barracons! Sí, els barracons! De nord a sud i d'est a oest, els programes bambaran per totes les comarques per a contar com són els valencians. Exacte. Com som els valencians? Ho tenim clar? No. Ja tenim una cosa clara, que no ho Dos tenim. magazins amb Clara Castelló i Carolina Ferrer ompliran el matí i la vesprada d'entreteniment i com que tot es veu diferent amb la panxa plena, s'ha comptat amb els millors xefs i amb d'altres, no tan destres. Això no pot ser, home. Nosaltres que aquí hagi als bomberos, a la Guàrdia Civil i a la Policia Municipal. I som Max. De dilluns a diumenge hi haurà màgia, música, natura, art, literatura i concursos. Hola, amics i amigues. Estic supercontent, estic aborronat perquè és el primer programa que comencem. I per descomptat, molta programació per als menuts i menudes de la casa. Ja està, no? O vols que t'ho repetim en castellà?
Amb un nou govern a Madrid, les exigències de la Comunitat Valenciana en matèria d'infraestructures es mantenen. Qüestions com l'alliberament de l'AP7 o la millora de la xarxa ferroviària estan damunt de la taula a l'executiu de Pedro Sánchez. Núria Pérez-Bes, Castelló, és una de les poblacions que patís les conseqüències d'este dèficit. Podem parlar de dues qüestions a resoldre. La primera, les rodalies, les obres del tercer carril, aquestes que estan fent més ampla la via, estan provocant problemes en aquest servei. Talls de via, supressió de trens, modificació d'horaris. A l'estiu les coses empitjoren perquè al juliol s'anuncien obres al túnel del Cabanyal i això afectarà les llargues distàncies. Segona qüestió importantíssima, el corredor mediterrani. Passa per així per Castelló, és aquesta gran obra de 1.300 quilòmetres que connectarà el nord d'Àfrica amb Europa, que modificarà també les estacions ferroviàries i els ports. Les obres van a bon ritme, però els empresaris ja estan alerta i li demanen al govern central agilitat. Perquè el corredor mediterrani agafi velocitat, la Cambra de Comerç de València demana al nou ministre de Foment que aprete l'acelerador en les connexions amb els ports. En estos momentos el puerto Valencia es el quinto de Europa y nosotros no competimos con los catalanes o con los murcianos. Competimos con el norte de Europa, donde tienen 4 puertos y donde tienen la capacidad de atraer inversiones. I afegís que el 55% del volum de mercaderies transportades a Espanya es facin per a este corredor i que els ports de Barcelona i València canalitzen el 60% del trànsit marítim espanyol. El corredor mediterrani convertirà el Port de València en la principal plataforma logística europea i també en el principal focus d'atenció de les mercaderies asiàtiques. En xifres, l'art mediterrani concentra el 46% del PIB espanyol i la meitat de la població espanyola. Els empresaris valencians esperen que el nou titular de Foment siga més sensible a les seues reivindicacions. Pero ahora lo que esperamos es mayor sensibilidad y mayor agilidad en la solución de ese problema. I en l'administració valenciana reclamen... Sabem molt bé què va passar entre València, entre Castelló i Tarragona. Tenim algunes incerteses i sobretot tenim alguns problemes que és com passen els corredors per les grans ciutats. Jo crec que així n'hi ha un tema molt important que és el túnel passant. Una obra de 21.300 milions d'euros dels quals s'han executat el 63% de la infraestructura. L'alliberament de l'AP7 és una de les reivindicacions històriques de la Comunitat Valenciana. Vegem ara com s'han anat renovant les concessions durant 4 dècades, les que fa que els valencians paguem peatges. La primera adjudicació de l'AP7 arribava a l'any 1971 per al tram Tarragona-Castelló. Un any després, al 1972, ho feia per al tram València-Alacant. Aquestes adjudicacions s'acabaven el 1998. Això podria haver suposat la fi de l'AP7, però Umar va pactar 4 renovacions. Les 2 primeres amb UCD. En concret, al 1981 es va pactar una pròrroga de 6 anys per al tram Tarragona-València. Al 1982, una de 4 anys per al tram València-Alacant. Això suposaria que l'autopista seguirà amb la seva activitat fins al 2004. Posteriorment, amb el Partit Socialista, va arribar la tercera pròrroga. Va ser al 1986, 2 anys de pròrroga, el que atorgava permís per a seguir amb els peatges de pagament fins al 2006. I l'última pròrroga va ser la que es va negociar amb el Partit Popular a l'any 1997. Va ser la més llarga, per 13 anys. Una renovació de la concessió encara vigent acabarà el 31 de desembre de 2019. Per tant, el Ministeri de Foment haurà de decidir què fa amb aquesta infraestructura, que és l'única alternativa per la costa a les nacionals 340 i 332. 2 carreteres que ocupen un lloc destacat entre les vies amb més trams de concentració d'accidents. Diversos col·lectius ciutadans i desenes d'ajuntaments s'han mobilitzat per a demanar-ne la gratuïtat d'esta autopista a partir del fi de la concessió. L'AP7 recorre de nord a sud tota la Comunitat Valenciana en paral·lel a la costa. Hauria de ser pública des de 1998, però es van acordar successives pròrrogues de la concessió i l'última, amb Eduardo Zaplana com a president de la Generalitat, ajornava el rescat fins al 31 de desembre de 2019. Han pagat bastant, no?, l'autopista i els preus que fiquen cada vegada són més alts i per la gent que treballem a nivell professional i tenim que vindre tots els dies és un coste bastant elevat.
Anar per l'AP7 des de València a la Vila Joiosa costa 15 euros, un preu que no tot el món es pot permetre. Per això molts vehicles es desvien a carreteres convencionals com esta Nacional 332, que travessen molts pobles com per exemple Oliva. Per així, cada dia passen al voltant de 20.000 vehicles, el que suposa un augment de la contaminació, del soroll i del risc per als vianants. Segons la DGT, hi ha més de 40 trams amb concentracions d'accidents a les Nacionals 340 i 332, les alternatives gratuïtes a l'AP7. Un problema greu que ha fet que desenes d'ajuntaments i milers de veïns s'hagin mobilitzat per a demanar l'alliberament de l'AP7 des de fa anys. Camions que passen així no és normal, sempre estem ple d'atascos en hores puntes i és horrible. Perquè van tots en pressa, es posen nerviosos, n'hi ha tanta cola, sempre es fa tard i la gent va accelerar. Falten menys de 2 anys per a que acabi la concessió i el que més trellat té seria alliberar-ho, fer-ho gratuït. A més, des del moviment veïnal valencià pensen que seria una mesura que compensaria l'infrafinançament que pateix la comunitat valenciana. Sería un gesto importante del nuevo gobierno para intentar inyectar recursos para la Comunidad Valenciana, aunque sea de una manera indirecta. L'anterior govern central va insinuar fa uns mesos que estudiava aplicar un peatge reduït per a pagar el manteniment de la carretera una vegada tornar a ser de gestió pública, però tots els partits a les Corts, excepte el PP, han demanat que sigui gratuïta a partir de 2020. Una cadena humana ha enllaçat este matí les 3 capitals del País Basc per a reivindicar el dret a decidir. La mobilització organitzada per Gure Eskudago ha comptat amb la presència de dirigents del Partit Nacionalista Basc, EH Bildu, la CUP i Esquerra Republicana de Catalunya. Vora 100.000 persones, segons l'organització, han reclamat al nou govern central que els deixi decidir la seva relació amb la resta d'Espanya. L'encaix territorial és precisament una de les qüestions més delicades que haurà d'afrontar el nou govern de Pedro Sánchez. La ministra de Política Territorial, Meritxell Batet, és partidària d'una reforma constitucional urgent. Que el modelo territorial y también el reconocimiento de derechos sociales en la Constitución requiere una actualización, una renovación del pacto territorial que nos dimos en el 78. Para los socialistas tendría que ir hacia un modelo federal. Per a tirar endavant esta reforma constitucional, el govern central vol recuperar la comissió creada al Congrés dels Diputats, però no ho tindrà fàcil. PP i Ciutadans ja han manifestat les seues reticències, mentre que Podem n'és més favorable. Maria Forner, Madrid, quines han sigut les primeres reaccions de l'anunci de Batet? Bona vesprada. Sí, de moment el grup parlamentari popular ja ha anunciat que demanarà la compareixença urgent de la ministra Meritxell Batet ací al Congrés per a que explique amb tot detall en què consistirà aquesta reforma de la Constitució. Diuen els populars que per a ells el pacte del 78 no està en crisi i consideren que no es pot modificar la Carta Magna per a donar satisfacció als independentistes. Per la seva banda, Ciutadans està obert a modificar la Constitució, però en cap cas per a incloure termes com ara el de nació de nacions. Per a Units Podem i per als socialistes, esta iniciativa és un primer pas per a desbloquejar la situació en Catalunya. No creemos que a los independentistas haya que premiarlos con reformas constitucionales cuando justamente lo que han hecho es ir en contra de nuestro modelo de convivencia constitucional. Nos gustaría conocer qué tipo de reforma quieren poner en marcha. Una reforma de la Constitución para seguir manteniendo los privilegios a determinados políticos. Quieren hablar de más privilegios para algunas zonas de España. Quieren hablar de avanzar con los nacionalistas o independentistas de la mano. Pero aunque no pensemos como los independentistas, pensamos que hay que hablar en política. No hay que hacer política con la policía y con los jueces, que es lo que ha hecho hasta ahora el Partido Popular.
A Catalunya, la proposta per a reformar la Constitució i avançar cap a un model federal s'ha rebut amb prudència. El president català Quim Torra està disposat a parlar sempre que siga per a negociar. PP i Ciutadans, en canvi, es neguen a fer concessions als independentistes. La proposta de Meritxell Batet ha estat molt ben acollida pel president de la Generalitat catalana, Quim Torra, que ha reiterat també que el punt de partida ha de ser el referèndum de l'1 d'octubre. El seu vicepresident, Pere Aragonès, d'Esquerra Republicana, no té masses esperances en la voluntat política de l'executiu central. Per als partits constitucionalistes, la reforma seria cedir terreny als independentistes. Demà continuaran la presa de contactes del president Torra amb els grups parlamentaris i serà el torn amb Catalunya en Comú Podem, el Partit Popular i la CUP. Continuem amb l'actualitat política. Dolores Delgado ha sigut la primera ministra del nou executiu valencià que ha visitat la Comunitat Valenciana. Així, la titular de Justícia ha confirmat que el nom del futur o futura fiscal general de l'Estat es coneixerà la setmana que ve. Es un cargo tan relevante, que tiene tanta trascendencia, que es tan importante hacer bien la elección y con sobre todo transparencia, que la gente entienda a quién se elige, por qué se elige y estamos buscando al mejor o a la mejor. D'altra banda, Iniciativa pel Poble Valencià ha proposat Mònica Oltra, actual vicepresidenta del Consell, com a candidata a la Generalitat per part de la coalició Compromís. Oltra ha assegurat en el seu congrés que queda menys d'un any per a la següent legislatura. Hem tingut que canviar inèrcies que estaven instal·lades des de fa 20 anys. Hem tingut que atendre les emergències. La legislatura que ve és la legislatura on tenim que començar a transformar les coses de debò, on farem 100% botànic. Els països del G7 no han aconseguit encara una declaració de consens. De moment, els integrants només han sigut capaços d'arribar a un acord de mínims que ha esquivat problemes tan importants com el canvi climàtic i el comerç internacional. La 44 cimera del G7 ha acabat amb un acord de mínims que no amaga les marcades diferències entre els Estats Units i la resta d'aliats, especialment pel que fa al comerç internacional, el canvi climàtic i l'acord nuclear amb l'Iran. Tot i això, l'amfitrió, el president canadenc Justin Trudeau, es va felicitar per haver pogut presentar un document assumit per tots. Però l'alegria va durar poc. En una decisió inusitada, el president nord-americà Donald Trump va renegar de l'acord mentre volava del Canadà a Singapur i va dir a Twitter que havia donat ordres als seus representants de no donar suport al comunicat després d'escoltar la roda de premsa de Trudeau. Abans de viatjar a Singapur, Trump ja havia deixat clar que no canviaria la seva política arancelària i a més va amenaçar els seus socis en afirmar que els Estats Units deixarà de comerciar amb aquells que imposen arancels als productes nord-americans. Però a pesar de les amenaces, el Canadà ja ha anunciat mesures compensatòries i aplicarà arancels a les importacions nord-americanes des de l'1 de juliol. I ja està tot preparat per a la cimera històrica de dimarts entre els Estats Units i Corea del Nord. Donald Trump ha deixat Canadà i acaba d'aterrar a Singapur, on hores abans arribava el líder nord-coreà Kim Jong-un. Es tracta de la primera reunió després de quasi 70 anys de confrontació i 25 negociacions fallides. Trump ja ha assegurat que no perdrà el temps i que només necessita un minut per a descobrir si hi ha voluntat de negociar. A Alacant, les fogueres de Sant Joan toquen ja a la porta i l'ambient que hi ha en les mascletades n'és la prova més evident. Al port d'Alacant està Gala Navarro. Les mascletades d'enguany Gala tenen una dedicatòria especial. Així és, bon dia, precisament per a commemorar el 90 aniversari de les fogueres. Avui, per exemple, la pirotècnia de Reis Martí ha fet un homenatge als artistes que cada any, amb la seva creativitat i a les seues mans, donen vida a les fogueres, als monuments, que en definitiva són l'essència d'aquestes festes. Avui hem vist una mascleta molt potent, amb molt de so, però sobretot molt melòdica, amb una combinació perfecta de focs aeris i terrestres que a poc han anat abraçant la plaça dels Estels fins a arribar a dos terratrèmols finals amb molt de color que han fet vibrar el públic. En definitiva, 90 quilos de pólvora cremats amb part i saviesa.
El paratge del Pinar del Grau de Castelló acull avui la quarta trobada de famílies orgulloses, famílies de lesbianes, gais o transsexuals que estan compartint experiències i fent activitats en un ambient lúdic i festiu. Les xiquetes i els xiquets participen en tallers de manualitats i jocs enfocats a la diversitat. Per exemple, aprenen que el sexe biològic no ha de ser precisament el mateix que la identitat sexual. Les famílies han tingut l'oportunitat de conèixer-se millor i establir vincles d'unió. En definitiva, mostrar a la societat el dret a la diversitat de les persones. María tenía 14 anys quan es va declarar obertament lesbiana. Me senté a su lado y le dije, mira mamá, soy lesbiana. Però com a resposta va trobar la negació, la incomprensió i la intolerància. Mis miedos se disparan y las alarmas emocionales saltan. L'homosexualitat de la menuda de 3 fills es va convertir en un conflicte familiar. Y ahí empezamos en una espiral de desencuentros. No quería verlo. Han transcorregut 11 anys fins que els pares han acceptat la seva identitat sexual. Era como que yo como persona no tenía valor suficiente. Un patró que malauradament es repeteix en el 90% dels casos. La aceptación implica que los padres también salgan del armario. Amb 62 anys i convertida en activista per l'eradicació de la violència contra el col·lectiu LGTB, mare i filla tornen a caminar de la mà. Carcaixent celebra este cap de setmana la tercera edició de la Fira Modernista, una cita que permet als visitants rememorar l'esplendor d'una època que va ser pròspera per a la localitat de la Ribera Alta. Frederic Ferri, bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Exaltació del patrimoni modernista, sí, en Carcaixent. Moltes activitats durant este cap de setmana. Avui, per exemple, s'ha fet una assemblea de dones. Una assemblea, ni menys ni menys, igual que la que es feia fa 100 anys. El 1918, ja les dones encaixaderes de taronja es reunien en els magatzems i feien assemblees que no estaven ben vistes pels amos. Després se n'han anat totes en manifestació pels principals carrers del poble, exigint els seus drets com fa 100 anys. I esta vesprada, si volen, així la Fira Modernista està oberta fins a les 8 de la vesprada. Si volen, ja saben el que poden fer. Temps ja per als esports. Avui s'ha celebrat a València la Copa d'Espanya de Triatló, una disciplina que atrau molts aficionats. Samuel Borja, bona vesprada. Hola, bona vesprada de nou, Vanessa. Així és, València ha acollit este matí la Copa d'Espanya de mitja distància de Triatló, una de les proves més importants del calendari nacional d'aquest esport que combina la natació, el ciclisme i la carrera a peu. Allí ha estat la nostra companya Amàlia Sebastià. Amàlia, conta'ns, com ha anat? Hola, bona vesprada des de la meta, on en aquests moments s'està produint la cerimònia d'entrega d'esta prova puntuable per a la Copa d'Espanya. Ja tenim el nom dels guanyadors, Francisco Fernández Cortés en categoria masculina i Anna Noguera en la femenina. Tots dos han completat aquesta triple prova en un temps de 3 hores i 48 minuts i 4 hores 11. 3 disciplines en una que fan del triatló un esport molt complet que en els últims anys ha vist créixer el número d'aficionats, sobretot entre les dones, i que ha trobat així a la comunitat valenciana un escenari perfecte per a la seva pràctica. El bon oratge i els paisatges de la comunitat valenciana la converteixen en un escenari perfecte per a practicar el triatló. Per això, enguany, s'organitzen més d'un centenar de competicions al nostre territori en què participen, entre altres, els més de 5.000 triatletes federats a la comunitat. Una és Noelia Juan, triatleta de Bétera, que ha obtingut grans resultats en campionats nacionals i europeus sub-23. Jo crec que el nivell de la comunitat valenciana puja prou durant aquests últims anys, des que jo era xicoteta, i ara crec que estem prou davant en els campionats d'Espanya. Cada volta n'hi ha més gent que practica triatló perquè és un esport que t'enganxa des del primer moment. A pesar de la seva exigència, el triatló és apte per a persones amb discapacitat física, com demostra Valeriano Moreno, paratriatleta y president de la Federación de Triatló de la Comunidad Valenciana. A mí me ha permitido el triatlón disfrutar y poder participar en campeonatos del mundo, cosa impensable para mí cuando era un niño, que el deporte para gente con discapacidad no existía. Nadant,
Pedalejant o corrent, el triatló s'ha convertit en una gran opció per disfrutar del mar i la muntanya de la Comunitat Valenciana fent esport. Anem ara amb els nostres equips de futbol que encara estan competint. El Villarreal B ja està en la final per l'ascens a segona després d'eliminar este migdia el Fuenlabrada per 2-0. El filial groguet, amb gols de Samu en la primera part i Raba en el minut 72 del partit, s'han classificat per a l'última i definitiva ronda en el camí a la segona divisió. Anem ara amb els nostres equips de futbol que encara estan competint. El Villarreal B ja està en la final per l'ascens a la segona després d'eliminar este migdia al Fuenlabrada per 2-0. L'Elx juga a les 4 de la vesprada a Gijón, s'enfronta a l'Sporting B i en la nada ja va guanyar per 2-1. Si supera esta eliminatòria, continuarà el seu camí cap a segona divisió. Voy buscando argumentos para intentar meterles más presión y demás para que estemos más, pero le veo conectado al equipo. Confiança màxima del tècnic en els jugadors d'un Elx que juga avui tota la temporada i a Gijón defensa el 2-1 de Nino al Martínez Valero. Això sí, sense el suport de l'afició perquè no hi ha entrades per a l'Elx. En les instal·lacions de Mareo sols caben 1.170 espectadors i cap serà il·lícita. Si supera esta semifinal, sols quedarà un obstacle perquè este històric club valencià remunte el vol i deixe el pou de la segona B. Fa 3 anys era de primera i a primera vol tornar. La selecció espanyola va guanyar a nit per la mínima davant Tunísia en l'últim amistós abans del Mundial. El joc va ser espès, però la selecció ja suma 20 partits consecutius veient porta. Les ordres de Lopetegui deixen a les clares que la selecció començarà el Mundial amb aspectes a corregir. La pesada circulació de baló i les pèrdues al mig del camp, com esta de Thiago, despertaren uns dubtes que, curiosament, poden servir per frenar l'eufòria excesiva. Porque no es malo que nos acostumbremos a las dificultades y a la realidad de lo que el Mundial va a ser. El Mundial, ningún equipo va a ganar 3-4-0. Repassant eixes errades i les ocasions de Tunísia, la conclusió és que davant de la Portugal de Guedes i Cristiano no es pot concedir tant. Ni contra la campiona europea, ni contra cap altre combinat mundialista. En l'aspecte ofensiu, Espanya apenas xuta entre els 3 pals. Tampoc a Rodrigo, a ni titular, li aplegà cap baló en condicions. L'antídot, 2 davanters per als minuts finals, Costa i Aspas. Ells i la genialitat de Busquets, recuperant i assistint, desencallaren la situació. Hombre, a mí me gustaría jugar de titular, por supuesto. Pues cuando tenga que salir de titular, tratarlo de hacerlo lo mejor posible. Victòria i el debat sobre la davantera més viu que mai. I qui d'ací a uns instants comença l'onzena final de Roland Garros en la seva carrera és Rafa Nadal. Ahir, Simona Halep va doblegar Stephens en la final femenina i va sumar el seu primer títol de Roland Garros. Nadal, que ha guanyat 10 títols, es veurà les cares avui amb l'austriac Dominic Thiem. I acabem amb pilota. El nostre esport està molt viu i té el futur més que garantit amb programes com el de Pilota a l'Escola, que ara es contem. Enguany, vora 500 centres escolars i 20.000 alumnes han tingut l'oportunitat de familiaritzar-se amb tots els valors que comporta la pilota valenciana. El programa Pilota a l'Escola va dirigit fonamentalment als escolars de primària que tenen el primer contacte amb el món de la pilota. I el nostre propòsit és que els xiquets se socialitzen, que mitjançant trobades com aquesta els xiquets aprenguen els valors que té la pilota, el respecte, la humilitat, el companyerisme. Una de les primeres ensenyances és com arreglar-se un guantet per a poder jugar al raspall. Fins que els menús no arriben a secundària, s'evita la competició. L'objectiu és disfrutar del joc. A mi m'agrada jugar a pilota valenciana perquè juguem xiques i mai ens enfadem. Perquè no hi ha àrbits, no? I potser quan cometeixes el teu error alces la mà i ho assumisses. Una de les novetats que s'ha introduït en este curs són les jornades de cloenda que han tingut lloc del sud al nord de la Comunitat Valenciana, des de Santa Pola fins a Benicarló, passant per Benidorm, Canals, Piles o Massalfassar.
molt a somiar, tenim molt a contar. Arribat a ser el que som per ambició, sinó per compartir els teus valors. Caixa Popular, la banca que et toca. Comencem la programació d'A Punt. Tenim molt a contar. El xef a casa. La Universitat de València, universitat pública i valenciana amb la major oferta d'estudis i líder en internacionalització, dona la benvinguda a la nostra televisió pública. A Punt. Fairy, la gota que no se agota, ahora va más allá. Preparamos un gran tapeo al que vinieron miles de personas que tenían algo que agradecerse. Con una sola botella se lavaron más de 10.000 platos.